Hola, molt bon dia. Benvinguts a totes i a tots al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, honorable conseller, director del centre, autoritats que ens acompanyeu. Avui doncs, donem novament, iniciem una segona tongada de sessions sobre l'administració de justícia, sobre el model d'administració de justícia. Amb anterioritat, el mes passat, ja vam tenir ocasió de debatre a través de diferents taules i ponències doncs, qüestions que val la pena repensar sobre el funcionament de l'administració de justícia, perquè doncs, amb aquesta voluntat com a servidors públics de millorar les eficiències de l'administració, també l'administració de justícia té marge per millorar les seves eficiències. I doncs, avui reprenem aquesta segona part de cicle de jornades en què seguim debatent sobre aspectes de l'administració de justícia. Concretament, doncs, avui tindrem l'oportunitat de parlar sobre mesures alternatives a la resolució de conflictes, també a la tarda parlar sobre quines són les necessitats de demarcació i planta per Catalunya i en propers dies doncs, parlarem de l'impacte econòmic o de la reactivació que pensem que l'administració de justícia, si és més eficient, pot tenir doncs, en el progrés econòmic també del país. I una qüestió que considerem bàsica des del departament, que és la millora de l'eficiència i eficàcia del funcionament de les oficines judicials a través doncs, de complir uns estàndards de qualitat que considerem que també haurien de ser millors. I per tant, seran aspectes que debatrem en aquests propers dies. El primer que volia fer-los és agrair-los doncs, la participació per totes aquestes els professionals i persones doncs, que ens acompanyareu com a ponents en el debat en aquestes taules. Seguríssim que el vostre coneixement i experiència professional doncs, ens ajudarà a trobar millores, punts de millora i projectes sobre els que seguir avançant. Per tant, gràcies per aportar el vostre coneixement, per ajudar-nos doncs, a repensar com millorar l'administració de justícia. Gràcies també doncs, a totes les persones que hi assistiu com a públic pel vostre interès en també millorar aquest servei, perquè molts de vosaltres, i ho reconec, doncs, sou persones que després portareu a la pràctica moltes dels objectius i mesures que puguin sortir de la reflexió i d'aquestes jornades. Per tant, agrair-vos la col·laboració. I dir-vos dues cosetes. Nosaltres, com a servidors públics, tenim la intenció i la determinació i fa un any i mig no, que treballem amb incansablement en buscar solucions i aportar eines per tal de millorar aquesta eficiència que tant parlem de l'administració de justícia a través de diferents vessants. Són molts els elements que ens ajuden a millorar la qualitat de l'administració de justícia en quant des dels mateixos equipaments judicials, no? En aquells llocs on no tenim un equipament judicial doncs, prou digne o prou amb condicions que serveixin doncs, per donar un millor servei perquè hi hagi una oficina d'atenció a la ciutadania i pugui haver-hi una informació millor, aspecte que també és cabdal, la informació a la ciutadania i aquesta atenció al ciutadà, que en definitiva és una atenció doncs, als ciutadans i també una atenció millor i més qualificada als professionals de l'administració de justícia, advocats i procuradors, sense doncs, que hi hagi una disfunció o una distorsió en la feina de la oficina judicial. Per tant, incidir en els equipaments és una de les qüestions en què estem treballant i detectant doncs, aquells partits judicials on encara hi havia una mancança d'equipament amb prou condicions per facilitar un millor servei públic. Per tant, és un dels elements en els que estàvem incidint. Un altre element fonamental en el que estem incidint i en aquesta setmana començarà a veure's l'inici d'una nova etapa és en els interins. Vostès saben que nosaltres som els responsables de gestionar
el personal de les oficines judicials. Aquest personal està cobert més o menys en un 40% per personal interí, dels quals nosaltres som els responsables de formar. Estava analitzat, diríem, i detectat que hi havia certes mancances o hi ha certes mancances en la formació d'aquest personal interí que nosaltres dotem i proveïm en els jutjats. I per tant s'ha fet un nou replantejament absolutament diferent de com a partir d'ara es gestionaran les borses d'interins de l'Administració de Justícia. I això comença aquesta nova etapa perquè aquesta setmana vinent, doncs s'aprovarà, sortirà publicada i hi ha l'aprovació de l'ordre que regula aquesta nova borsa d'interins, una ordre que serà pionera dins l'estat espanyol, si m'ho permeten, perquè aquest personal interí estarà organitzat per especialitats, allò que ha estat una reivindicació, jo crec, històrica del sector, podríem dir, l'especialització del personal, i en base a aquesta especialització, doncs, la seva formació també. I s'inicia una nova etapa, i amb això també un agraïment molt afectuós al Centre d'Estudis Jurídics, perquè també entomen una etapa nova que els ha comportat molt d'esforç en redissenyar tota la formació que rebran aquests interins, evidentment orientada en aquestes especialitats i amb una vessant pràctica, que també és una novetat que ens ha d'ajudar moltíssim a millorar el servei públic. No hi haurà un sol interí que la primera vegada que trepitgi un jutjat no hi hagi passat prèviament fent una formació pràctica en un jutjat. Per tant, això ens ha de facilitar a tenir persones més capacitades, millor formades i que, en definitiva, doncs, ajudin també a prestar un millor servei públic. Amb moltes ganes de seguir la feina, amb moltes ganes de posar tots els esforços, com fins ara, per millorar aquest servei públic essencial i universal que és l'Administració de Justícia, doncs els hi desitjo una molt bona jornada i encoratjar-vos a que ens facin moltes aportacions perquè puguem després traslladar a la pràctica aquestes millores que surtin d'aquests debats. I sense més dilació li passo la paraula a l'honorable conseller de Justícia, senyor Mundó. Moltes gràcies, secretària. Molt bon dia a tothom. Bon dia al director del Centre d'Estudis, al director general de Dret i Entitats Jurídiques, la jutge de Gana de Barcelona, magistrats, companys i companyes. Gràcies per participar d'aquesta segona etapa de les jornades que amb molt d'encert el Centre d'Estudis Jurídics va plantejar, perquè evidentment forma part també de la responsabilitat del Centre d'Estudis i del Departament de Justícia promoure el debat i la reflexió sobre què podem millorar de l'Administració de Justícia. Si estéssim tots molt contents de com funciona, doncs segurament podríem dedicar la reflexió a altres coses, però tots tenim l'íntim convenciment que encara queda camí per recórrer i que el volem fer, i el volem fer de la millor manera, i el volem fer, evidentment, fent convergir les opinions de tothom per intentar de manera conjunta fer un bon diagnòstic per després compartir les millors solucions. I per tant crec que aquesta jornada que ha organitzat el Centre d'Estudis amb la participació de tots els àmbits, de tots els operadors i amb totes les sensibilitats, segur que seran enriquidores a l'hora de centrar alguns debats, segur, i de fer un bon diagnòstic i de trobar bones solucions, perquè com recurrentment a vegades fem servir la frase d'Einstein, si fem les coses de la mateixa manera obtindrem resultats iguals, si volem que alguna cosa canviï, si volem obtenir resultats diferents, haurem de fer algunes coses de manera diferent, i per tant des d'aquesta perspectiva hem de ser capaços de veure què és allò que podem fer diferent, què és allò que podem fer millor perquè els resultats que no ens acaben d'agradar també siguin millors. Hi ha moltes maneres de plantejar-ho i avui i demà doncs veurem alguns aspectes que se sumen al que ja vam fer fa unes setmanes de com abordar diferents aspectes de l'Administració de Justícia. La llista és llarga avui i la sessió següent és, per exemple, una de les coses que hauríem de ser capaços, i això hi té a veure bàsicament, segurament el legislador, és com podem fer que en els jutjats hi arribin menys assumptes i que hi arribin aquells assumptes que necessàriament
requereixen de la intervenció de l'autoritat jurisdiccional per resoldre els conflictes que tinguin els ciutadans o les empreses o les administracions entre elles. Per tant, una bona manera de fer-ho és seguint buscant mecanismes per resoldre de forma alternativa a la judicial la resolució dels conflictes que es plantegen i, per tant, la mediació o l'arbitratge han de ser instruments que han de ser molt més presents en la forma de resoldre els conflictes a casa nostra i des del Departament de Justícia estem treballant, portant propostes i fent, en alguns casos, experiments, si em permeteu, per a veure si som capaços d'avançar una mica més en això i en la jornada de la tarda que es parlarà de la justícia de pau, creiem que els jutges de pau, a banda de fer la funció que la llei els encarrega, també han de ser prescriptors de la mediació com a manera de resoldre conflictes, moltes vegades conflictes entre el veïnatge, que segur, igual com en l'àmbit de família, probablement segur que són les solucions més duradores. També millorarem l'administració de justícia posant-hi eines més adequades i en això estem absolutament abocats en el procés de digitalització, un procés que és molt complex perquè digitalitzar una administració com la de justícia és francament complicat per molts motius, que potser ara no és el moment d'enumerar, però sí assenyalar molt ràpidament el fet que hi hagi jurisdiccions diferents, que en cada jurisdicció hi hagi molts procediments diferents, que intervinguin molts operadors, des dels propis jutges, l'oficina judicial, els advocats, procuradors, pèrits, forenses, forces de seguretat, traductors, molt, no acabaríem. Per tant, digitalitzar i fer circular en una mateixa via tots aquests operadors i fer-ho en un context en què el canvi s'ha de fer no de zero, sinó mentre s'està funcionant amb normalitat, això ho fa veritablement complex, però és evident que caminar cap a l'expedient judicial electrònic és, sens dubte, una oportunitat que també ens ha d'ajudar a millorar i que segurament ens farà veure una mica diferent la relació dels ciutadans amb l'administració de justícia. I ja sé que no és un paral·lelisme simètric, però jo ho comparo segurament amb la relació que els ciutadans, i de veritat accepteu-me la comparació com a una cosa lleugera, com els ciutadans com es relacionaven amb les entitats bancàries fa 15 anys i com s'hi relacionen ara. Segurament l'element de digitalització farà que tinguem una relació diferent amb l'administració de justícia i que, per tant, algunes coses les puguem fer diferent i, per tant, tenim l'oportunitat de fer-les millor. També em sembla especialment remarcable el debat que es planteja i que també en feia referència la secretària fa un moment en relació a l'impacte econòmic que té el funcionament de l'administració de justícia, no només pel que costa fer-la funcionar, que això també mereix reflexió, evidentment, sinó per l'impacte sobre l'activitat econòmica. Moltes vegades, quan una empresa o un qui sigui es planteja fer una inversió en un territori, un dels indicadors, potser no és el determinant, però un dels indicadors que es planteja també és el funcionament de l'administració de justícia. Si és una administració de justícia que respon amb diligència, evidentment ens situa en unes condicions més favorables que aquella que respon amb menys eficiència, com es resolen els conflictes laborals, com es resolen els conflictes mercantils, com es resolen els conflictes de tota mena. Per tant, l'impacte sobre l'economia que té en positiu una bona administració de justícia també ha de ser motiu de reflexió i també ha de ser motiu de reflexió, per exemple, a l'hora, i això ja és una part potser més interna del Departament de Justícia i de la Conselleria, a l'hora de defensar la posició de la importància d'un departament com el de Justícia en el moment de la negociació dels pressupostos, perquè no és un departament que sigui neutre en relació al funcionament del conjunt de la societat, no només perquè resol els conflictes, sinó perquè també té un impacte en la creació de riquesa. Per tant, aquest és un debat que l'hem de fer i que crec que l'hem d'incorporar. Des del departament continuarem implantant millores, la implantació progressiva de la nova oficina judicial, que allà on s'ha implantat i s'ha consolidat, doncs ja es pot constatar que els indicadors són millors en temps de resposta i en la forma d'atendre els assumptes. Hi ha indicadors que ens indiquen, que ens fan notar que és una bona organització, segur que encara millorable, doncs també hem de seguir avançant en aquesta direcció. Ho hem de fer en el terreny de la formació del personal, com expressava també abans la Patrícia Gomà,
I ho hem fet també amb una ordre que ha tingut un recorregut llarg, perquè hem estat més d'un any, no només per consensuar-la, sinó per fer-ne la tramitació, però ara ja finalment veurà la llum i esperem que en els propers mesos això ja tingui un impacte real i tangible en les persones que s'incorporin a treballar en els jutjats i que puguin ser molt més útils a l'hora de desenvolupar les tasques que se'ls encarreguin, com també ho és el fet de continuar desplegant els equipaments judicials. Tenim moltes iniciatives en marxa, no tantes com caldria, perquè evidentment les dificultats pressupostàries fa que alguns reptes encara no els puguem entomar, però estem fent un impuls per deixar en molt bones condicions uns quants partits judicials a Catalunya. Me'n deixaré, però podem parlar de Tortosa, podem parlar de Rubí, podem parlar de Santa Coloma de Farners, podem parlar de Vic, podem parlar de Mollet. Són partits judicials en què cal disposar de millors eines i encara tenim una llista no infinita, perquè jo crec que si fem una radiografia honesta de quina és la situació dels equipaments judicials a Catalunya, en una gran majoria tenim bons equipaments judicials i en alguns llocs molt bons equipaments judicials, i crec que la Ciutat de la Justícia n'és un bon exemple, i podríem seguir en molts altres llocs, en la majoria de llocs, perquè crec que on tenim deures pendents ho podríem comptar amb els dits de les mans i em sembla que en tindríem prous. On tenim reptes pendents i estem actuant, i en alguns casos potser ens costarà una mica més perquè l'esforç pressupostari és gran, però crec que en això sí que estem ja en un horitzó d'arribar a la conclusió que en general els equipaments judicials no són el que pot dificultar que l'administració de justícia millori. I és evident que hi dediquem molts recursos. El Departament de Justícia dedica a l'administració de justícia un pressupost de 1.000 milions, dels quals al voltant de 500 milions d'euros els dedica l'administració de justícia. Són molts diners, potser són pocs per fer tot allò que hem d'atendre, però també és obligat fer la reflexió de que aquelles millores que haguem d'incorporar no necessàriament hem de donar per fet que requereixin més diners, més recursos, perquè, com us deia al principi, si fem les coses de la mateixa manera obtindrem resultats iguals. Si volem algun resultat diferent, alguna cosa l'haurem de fer diferent, i per això té sentit que ens interroguem sobre qüestions no només quantitatives, sinó també organitzatives, i que avaluem la manera com gastem els recursos per fer que els gastem de la millor manera, perquè això també és responsabilitat dels gestors públics i és, en bona lògica, el que ens han de reclamar els ciutadans, i és per això que hem plantejat aquesta proposta dels equips d'avaluació i millora per poder avaluar la manera com gastem els recursos, per decidir en cada moment si quan calen més recursos la solució òptima és abocar-n'hi més, o si té sentit fer alguna cosa diferent que ens permeti obtenir resultats satisfactoris. En conclusió, segur que d'aquesta jornada el que volem és que ens surtin idees, que ens surtin propostes, que ens surti tota la crítica que faci falta, perquè al final el que compartim és l'objectiu de tenir una administració àgil, una administració transparent, una administració propera als ciutadans i una administració, en definitiva, que la gent la identifiqui amb uns estàndards de qualitat i que no ens passi, i la solució veritablement és molt complexa, que la gent, els advocats, els operadors jurídics tinguin la sensació que és una mica l'atzar el que determina si un assumpte es tramitarà amb més agilitat o menys, perquè la gent no acaba d'entendre que en un partit judicial el jutjat número 1 funcioni molt bé. Tenim jutjats a Catalunya que funcionen molt i molt bé, i el jutjat número 2 no funciona gens bé. Tenim jutjats a Catalunya que no funcionen gens bé. Per tant, en lògica de gestió pública, hauríem d'aspirar que el servei de justícia tingués uns estàndards de qualitat que els poguéssim identificar en tots i cadascun dels òrgans judicials a Catalunya. I això és una feina de molts. De fet, és una feina de tots, i per tant, en això, des de la Conselleria de Justícia, estem absolutament compromesos i amb la plena determinació de fer-ho conjuntament amb els molts intervinents que hi ha en el resultat final del que és el servei de justícia pels ciutadans. Per tant, encoratjar-vos a plantejar totes les idees que siguem capaços de posar en comú, tota la crítica que calgui, totes les propostes, i en definitiva treballar perquè surtin bones idees, perquè d'aquí uns anys, quan mirem enrere, tinguem la sensació que ho tenim una mica millor del que ho havíem trobat. Moltes gràcies i molt bon dia.